La tradició de la castanyada, tal i com la coneixem a Catalunya, es remonta a finals del segle XVIII. Des de llavors, panellets, moniatos i castanyes guanyen protagonisme a la vigília de Tots Sants. A l'escola Germans Corbella de Cardedeu també és tota una tradició que les famílies es trobin el darrer divendres d'octubre per torrar castanyes per tots els alumnes de l'escola. Bueno, pues mira, hem vingut a celebrar la castanyada, a torrar les castanyes i a omplir totes les paperines per tots els nens de l'escola, que són, no sé, moltes. Pues ja fa 7 anys des de que els nostres fills feien P3, ara fan 4, i bueno, i suposo que continuarem fins que marxin de l'escola. Fins que acabin, no? 6è. Mentre es van torrant les castanyes i omplint les paperines que padrins i fillols han preparat, els alumnes de l'escola fan una mostra de danses i treuen el suret, el gegant de l'escola, a participar en el ball. Tot i que nens i nenes gaudeixen d'aquesta festa tant a l'escola com a casa, tradicions d'altres països, com la festa de Halloween, guanyen cada cop més terreny a Catalunya. Bueno, a mi penso que als nens els agrada combinar les dues coses, però també crec que està bé que es conservin les tradicions catalanes, no? Que sempre ha sigut la castanyada i que no s'acabi perdent, no? La castanyada, que és una festa molt maca. Però jo per mi seria castanyada i que vinguessin disfressats, no? Per ells seria molt divertit, no? O sigui, tots junts aquí fer la castanyada i disfressats de Halloween, per exemple, no? Ara s'hi ha arribat el torn de fer rotllana i repartir les castanyes. Moment per compartir amb els companys, pelar castanyes amb més o menys ajuda i gaudir d'una tradició que durant més de 200 anys ha fet les seves arrels a Catalunya.